Bon dia, som la classe de Rossinyols. Ara presentarem l'obra de teatre dels tres porquets i els seus amics. Esperem que us agradi. Hi havia una vegada tres porquets que van marxar de casa perquè s'havien fet molt grans. El porquet petit es deia porquet gras i com era molt mandrós es va fer la casa de palla. Quan estava fent la va aparèixer en Bob Esponja. Quan estaven fent-la, va aparèixer un llop. Jo sent el teu, sóc un llop. Vinga, avisau-los que el meu germà us vol menjar. Gràcies per avisar-nos. El porquet mitjà va fer la caseta de maons. Ai, de fusta. Mentre estaven fent-la, va aparèixer dues ballarines. Hola, que sou unes ballarines. Sí. I també unes dues. Vols fer-ho aquí la caseta? Sí. I quan estava fent la va aparèixer un llop. Au, au, au. Au, au, au. Hola, soc el llop. Hola, no puc entrar. Soc el llop. Vinc a avisar-vos, el meu germà us vol menjar. Gràcies per avisar-nos. Ai, porquet. Gran va fer la caseta de maons. Mentre quan estava en feina va aparèixer un ninja. Hola, ets un ninja? Sí. Em pots ajudar a fer la caseta? Vale. Quan estava fent-la, va aparèixer un llop. No us entenqueu, sóc el llop. I m'agrada molt bon menjar, molt bon menjar. Gràcies per avisar-nos. Te vols quedar a fer la caseta amb nosaltres? Vale. És de nit. Quan ja venien a les seves casetes, el llop dolent va anar a la caseta de palla. Toc, toc, toc. I tu, per què? No sortirem. Quin molta gana. No. Toc. Sortiu, porquets, que aquí molta gana. No, no, no sortirem. Ah, sí? Toc, toc, toc. Sortiu, porquets, que aquí molta gana.
su manera. ¡Ya! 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 ¡Ajá! Van fer una festa amb els seus amics. Per en cau s'ha germat.